El Consell té com a qüestió fonamental i prioritària el dret al treball i la recerca de recursos per acabar amb el drama que suposa l'atur juvenil. Amb aquesta voluntat, el govern valencià ha presentat el Pla Integral de Formació i Ocupació a Valent Joves 2016-2020, el qual pretén facilitar l'accés al món laboral a un total de 90.000 joves. Aquest Pla Integral compta amb una dotació econòmica global de 205 milions d'euros i pretén donar resposta a les necessitats de la societat valenciana basant-se en 5 punts clau. Noves oportunitats d'ocupació i formació. Diferents condicions laborals que faciliten el retorn de les nostres joves i els nostres joves. Incorporació del talent a les pimes i al tercer sector. Estimular el compromís social dels nostres joves i les nostres joves i suplementar la transformació d'un nou model productiu. Així mateix, la vicepresidenta i consellera d'Igualtat, Mònica Oltra, ha recordat que aquest projecte és el treball conjunt de tota la Generalitat i que servirà per a facilitar el retorn d'aquells que es van veure obligats a marxar fora. Amb este projecte mirem fora del nostre país. Volem recuperar la gent exiliada, oferint-los oportunitats per al seu retorn i en sa casa. A Valem Joves actuarà de manera personalitzada segons el perfil de cada aturat, intentant donar resposta a tots aquells que, malauradament, no han gaudit d'una oportunitat laboral.